La comissió 8 de març diu no a la violència masclista. El Raval de Montserrat ha acollit aquest dilluns l'acte anual contra la violència de gènere que ha plegat partits polítics, associacions i entitats. Com és habitual, s'ha fet un minut de silenci en record de les dones que han estat víctimes de les seves parelles o exparelles. El manifest l'ha llegit aquest any la nedadora Sarai Gascón, que ha demanat que els maltractaments i les actituds masclistes no es reprodueixin entre la població més jove. La prevenció de la violència passa per la construcció de nous models de relació entre sexes, basats en l'equitat, el reconeixement i el respecte a la diferència. Ara ens preocupa molt la gent jove, perquè també, segons els Mossos d'Esquadra, també un 3% de la violència, de les denúncies de violència que es van aquí a Terrassa l'any passat, suposava un 3%. Per tant, també tenim aquesta dada que malauradament no ens agrada, però és així, la gent jove cada vegada també està patint més violència masclista. L'Ajuntament impulsa una campanya de prevenció als instituts. A les xerrades es posa l'accent en els anomenats actes de micromasclisme. És un petit acte que de forma aïllada no tindria que ser una violència, però que el conjunt i la suma de tots aquests actes fan que estiguis patint una violència. Exemple, el control a través del telèfon, el control de com t'estàs vestint, el control de com et maquilles, tot això sumat pot dir que realment estàs patint una violència masclista. Una de les claus per aturar la violència de gènere és que les dones que hagin estat maltractades no tinguin por de denunciar-ho a la policia i que ho facin ràpid. El Servei de Polítiques de Gènere ha atès l'últim any un miler de casos. Una mica més de la meitat, un 55%, han estat per maltractaments, siguin físics o psicològics.